falso nen. I és una... A veure, bueno, està molt mesurat, aquest sí que està rimat, però té alguna sorpresa. Diu, està, recordeu, escrit durant el confinament en el que jo pensava en una altra persona a la que volia tenir a prop. I et vaig escriure un sonet perquè et veia les històries, i em venien les memòries de quan et tenia proper. M'ets des de fa temps un crash, i encara no t'he dit res, car la vergonya em té pres, i encara no sóc tan trash. Però allà al primer tercer vaig començar a masturbar-me. Ui! Ui! Igual que Borja. Erigo! I ahí s'acaba el poema.